Hola, molt bon Sant Jordi a tothom. És un Sant Jordi estrany, no podem sortir de casa, no podem anar al carrer a comprar roses, a buscar llibres. Espero per això que algun us hagi arribat a casa vostra o trobeu la manera de tenir-lo. També aprofiteu per fer festa i per brindar amb bons vins catalans, que n'hi ha molts i de molt diferents. Jo ho faré d'una manera que no tenia prevista, que és fent un homenatge a Miquel Àngel Baquer, aquest creador, aquest defensor dels vins catalans i especialment del vermut, com el que fa la seva família. Amb ell i amb en Sergi Martín vam publicar aquest llibre fa 5 anys i tal dia com avui, el llibre és Teoria i Pràctica del Vermut, i tal dia com avui fa 5 anys estàvem per Sant Jordi passejant i signant llibres pels carrers de Barcelona. La pandèmia se'ns ha endut massa d'hora en Miquel Àngel i he pensat que avui és un bon dia per brindar per la seva memòria, però sobretot per passar-nos-ho bé fent un bon vermut català, com a ell li agradaria que estiguéssim fent en un dia com avui. Miquel Àngel va per tu i a tots vosaltres un molt bon Sant Jordi i brindeu amb vins catalans de casa nostra.